Bé, gràcies, bon dia. És un plaer estar aquí. Dono les gràcies per la invitació. M'assec aquí i utilitzaré el ratolí per marcar coses. Bé, doncs, se'm va demanar que parlés de la línia de recerca que hem iniciat fa un parell d'anys, hem portat fa un parell d'anys, perquè he estat 16 anys a l'estranger, doncs, a l'IDG i a l'Hospital Trueta, a Girona. Vaja. Aviam. Ah, perdó. Bé, us parlo doncs una mica en termes, posar-vos en context, la mort sobtada cardíaca, que és el camp en el qual ens dediquem, és la mort natural d'origen cardíac que esdevé en les primeres hores després del primer símptoma. És aquella persona que cau i al cap d'unes hores és mort i ha estat de causa cardíaca. La incidència es calcula al voltant d'1 per 1.000 per any, per tant, a Catalunya és una mica més baix, està al voltant de 0.5 per 1.000 per any, per tant, estem parlant d'unes 3.500 persones cada any. I aquesta prevalència o incidència augmenta d'acord a la presència de malaltia cardiovascular prèvia. Així, doncs, amb una persona que té malaltia coronària prèvia és un 5% per any, fracció d'ejecció de menys de 30%, un 15% per any, i aquella persona que ha tingut la sort de ser recuperat una vegada d'una mort sobtada, doncs té al voltant d'un 20% per any de tenir un altre episodi de mort sobtada. La majoria d'aquesta mort sobtada ve causada, sobretot a la gent gran, més, aquesta és una valoració a menys de 60 anys, per la malaltia coronària. Si mirem a la gent de menys de 40 anys, estem parlant d'un 50% més o menys està causat per malaltia coronària. I si agafem la gent jove, menys de 20 anys, la malaltia coronària desapareix i després apareixen les miocardiopaties, sobretot. Aquestes miocardiopaties, que són malalties de la paret del cor, poden causar doncs, mort sobtada i normalment són d'origen genètic. I doncs nosaltres ens hem enfocat tota la recerca sempre en el camp de la genètica de la mort sobtada. Hi ha tres grans grups de proteïnes que poden en el cor, en el miòcit cardíac, que poden causar mort sobtada cardíaca. Una són les malalties purament elèctriques, que són alteracions a les proteïnes de membrana que permeten la circulació d'ions a dintre i fora de la cèl·lula i que generen l'activitat elèctrica, com si fos una pila, aquests són els canals iònics. Hi ha unes proteïnes que generen la força de contracció del miòcit, perquè el miòcit s'ha d'anar contraient, perquè el cor es contrau 60 vegades per minut, i per tant aquestes són les proteïnes sarcomèriques. I després hi ha unes proteïnes que mantenen la integritat celular, perquè aquests miòcits doncs, es van contraient, hi ha d'haver unes proteïnes que mantinguin tota aquesta connexió celular, aquesta integritat, que són les proteïnes citoesquelètiques. Totes aquestes proteïnes poden causar mort sobtada d'origen cardíac, unes amb alteracions purament elèctriques no estructurals i les altres amb alteracions estructurals que es poden veure a l'autòpsia. Un d'aquests exemples és, per exemple, la miocardiopatia hipertròfica, que és aquesta malaltia de les proteïnes sarcomèriques, de les proteïnes que generen la força de contracció, que neixen amb un defecte genètic, tenen una feblesa i per compensar aquesta feblesa la cèl·lula cardíaca es fa més gran, s'hipertrofia, i això pot arribar a causar que pràcticament desapareixi la cavitat del cor i que sigui gent que tenen un cor molt i molt fort, però que tenen un cor que a vegades fins i tot pot arribar a obstruir la paret, es contrau tant que pot arribar a obstruir la sortida de sang a través de l'aorta. Aquesta és la causa de mort sobtada més freqüent a l'atleta, és la causa que sempre pensem quan hi ha una mort sobtada en un atleta, és la causa doncs, que fa que molts esportistes d'èlit hagin de deixar l'esport perquè arriba un punt, sobretot quan arriben a segona A en el futbol, per exemple, que se'ls ha de fer un ecocardiograma i és en aquell moment que es veu que tenen una malaltia genètica que els pot causar la mort sobtada i han de deixar l'esport. Una altra de les malalties en les quals treballem és la displàsia ritmogènica del ventricle dret. Aquesta és una malaltia en la qual hi ha una substitució del teixit cardíac en el ventricle dret per fibrosi i grassa i que causa doncs, que aquesta hi hagi una mala connexió elèctrica entre cèl·lules i això pugui causar doncs, una arritmogenicitat o un problema elèctric. Aquesta és una malaltia rara, no es sol veure gaire, però sí que és una malaltia que és molt present també en els esportistes d'èlit i per exemple és la que va matar doncs, l'Antonio Puerta fa un parell d'anys el jugador del Sevilla. Malgrat que hi ha moltes malalties que poden causar mort sobtada, no totes poden ser diagnosticades a l'autòpsia i hi ha al voltant d'un 15% de les autòpsies que són negatives, o sigui, no han
no ens han donat un diagnosi. I en aquest cas hem de sempre sospitar de la presència que hi hagi una malaltia elèctrica, purament elèctrica, aquelles que us he parlat, que estan causades per alteracions en els canals iònics amb proteïnes de membrana que permeten la circulació d'ions a dintre i fora de la cèl·lula. Aquesta circulació d'ions es fa que es generi una activitat elèctrica, com si fos una bateria de liti, i en el cor, en el miòcit cardíac, aquesta activitat elèctrica s'anomena potencial d'acció cardíac, que és el que llegim quan posem tots els potencials junts i fem una anàlisi de superfície, és el que ens dona l'electrocardiograma. Aquest potencial d'acció cardíac, a través doncs, de problemes genètics, pot causar doncs, que s'alteri l'equilibri aquest en el potencial d'acció, ja sigui perquè el canal de sodi, que actua a la fase 0 del potencial d'acció, treballi més del compte o treballi menys del compte, o els canals de potassi treballin més o treballin menys. Han de mantenir un equilibri perfecte perquè el cor doncs, no desenvolupi un desequilibri elèctric o una alteració elèctrica. I és qualsevol malaltia que causi un problema en algun d'aquests canals iònics, malaltia genètica, pot arribar doncs, a causar un fenotip de mort sobtada cardíaca. Així tenim, per exemple, diferents malalties, la síndrome de cuté curt, que està caracteritzat doncs, per un cuté, que és aquest part d'aquí, un cuté molt i molt curt, de menys de 320, que està associat també a unes zones T molt i molt picudes o molt altes, i que està associat a una mort sobtada que va des del primer any de vida fins als 25 anys de vida. La síndrome de Brugada, que està caracteritzat doncs, per aquest electrocardiograma amb aleta de tauró, AV1 i B2, que causa mort sobtada entre els 35 i 45 anys. La taquicàrdia catecolaminèrgica, malaltia que sol matar entre els 15 i 25 anys, normalment a noies, quan fan esport o durant emocions intenses. I la síndrome de cuté llarg, que també sol afectar més a noies i que està caracteritzat per la presència d'un interval cuté que és molt més allargat i que també està associat a mort sobtada normalment durant l'esport o durant les emocions intenses. Bé, en els darrers 20 anys doncs, hem anat evolucionant i hem anat descobrint noves malalties gràcies a la recerca amb individus i s'han anat descobrint noves malalties, nous efectes genètics i hem anat aprofundint en la comprensió de totes aquestes malalties. Nosaltres, o el nostre grup, doncs, va començar doncs, pràcticament als inicis, perquè els inicis de la cardiologia molecular van ser a l'any 91, allà es va descobrir el primer gen causant de la miocardiopatia hipertròfica, la miosina, i va ser doncs, en aquell moment que es va iniciar tota una línia d'investigació en la genètica cardiovascular. A l'any 92 es va descobrir el que ara s'anomena la síndrome de Brugada, això va ser doncs, els meus dos germans Josep i Pere que ho van descriure clínicament, i a l'any 96 vam descriure el primer locus genètic de fibrilació auricular familiar. No es havia plantejat mai que la fibrilació auricular tingués un caire genètic. En aquell moment doncs, vam poder demostrar que també hi havia doncs, predisposició genètica familiar a la fibrilació auricular. A l'any 97 vam descobrir el primer gen de la síndrome de Brugada en el canal de sodi, que causa al voltant d'un 25% dels casos, i que això doncs, ha desenvolupat que aquesta síndrome doncs, hagi estat molt treballada en els darrers doncs, 15 anys. En el 2000, altra vegada, vam descobrir una nova malaltia electrocardiogràfica, la síndrome de cuté curt. Aquesta doncs, va ser una malaltia que doncs, ha estat la darrera en ser descrita. I en el 2002 vam poder fer un lligament o una associació entre la síndrome de Brugada i la mort sobtada al sud-est asiàtic, una malaltia endèmica que sol afectar fins a algunes zones de Filipines fins a un de cada 200 homes i que a Tailàndia és la causa de mort més freqüent en homes joves després dels accidents de cotxe. Allà vam poder descobrir el 2002 que aquesta era la mateixa malaltia que la síndrome de Brugada. Per tant, allò que semblava una curiositat científica a l'any 92 i a l'any 98 quan vam descobrir el defecte genètic, doncs aquí va ser doncs, ja un problema més de salut pública a la zona del sud-est asiàtic. Per tant, doncs, això va fer un salt qualitatiu doncs, a la prevalència de la malaltia. El 2003 vam descobrir el primer gen del síndrome de cuté curt amb un canal de potassi i en el 2005 vam descobrir doncs, que hi havia factors de risc associats a mort sobtada que quan algú prenia un medicament. Alguns d'aquests doncs, han estat medicaments que han causat el patró electrocardiogràfic de la síndrome de Brugada i precisament algun d'aquests medicaments ha tornat a saltar doncs, una mica a la palestra perquè el propofol va ser doncs, el medicament que va matar doncs, Michael Jackson fa doncs, un any i mig o un parell d'anys i per tant va tornar a sortir a la palestra a veure si Michael Jackson doncs, podia tenir doncs, un síndrome de Brugada doncs, amagat. Això doncs, són detalls de publicitat i de màrqueting. Res més que això. El 2007, aquí sí que
vam fer un salt cap a buscar doncs, a la població més adulta, perquè estàvem parlant sempre de malaltia a la gent jove, molt sobtada a la gent jove, però ens vam fer la pregunta de si era possible doncs, que la gent que feia un infart i que es moria durant l'infart d'un problema elèctric podien tenir doncs, algun factor genètic predisponent a aquesta malaltia elèctrica, i si doncs, en alguns casos sí que es descobreix que alguna d'aquesta gent tenen un defecte genètic que no es veu